feu quan esteu a casa? Podeu jugar al simple bàsquet i fer com si fossi sempre, o agafar un paperet i fer un avió de paper. L'aterratge ha sigut un èxit. Veiem el bàsquet. El bàsquet no ha sigut un èxit, però m'ho he passat bé amb l'avió. Intenteu fer un avió vosaltres. Bones! Estic fent obres per muntar una pista de bàsquet, perquè diuen els meus pares que dins ho destrosso tot. I tu què fas?